Un 28 de novembre, avui fa exactament 5 anys, s'estrenava la nova plaça Mercat d'Olot. Actualment està conformada per 21 placers. Què els ha permès les noves instal·lacions? És un mercat instal·lacions molt net, és un mercat molt transparent, és un mercat que també ens ha significat que pels placers tenen les parades més grans, es pot treballar molt més bé. El fer el nou mercat nou també va suposar un canvi d'horaris que vol dir que està obert tot el dia. Des que s'ha fet el mercat nou, cada paradista, l'ampliar els metres de parada també ha agafat gent per treballar. Bé, nosaltres estem molt contents. Això per mi jo penso que ha estat un boom. Hem ficat una plaça molt maca i això fa que la gent vingui més. Segons explica algun placer, el canvi de plaça ha servit també per canviar algunes dinàmiques de venda. El mes que es venia més era el desembre. Aquí, en aquesta plaça, el mes que es ven més és l'agost. O sigui que tota la gent que ve de turisme veu una plaça per entrar-hi. I quins han de ser els reptes pel futur? Hi ha una sala a dalt que és un espai de cuina, un espai per fer cursos de cuina, per fer divulgació del producte de proximitat. Això entre aquest any i l'any que ve, 2020-2021, hem de tenir aquesta sala en condicions perquè es puguin fer cursos. Aquest dia oficial de celebració, però, serà aquest divendres. Tothom qui vagi a la plaça Mercat podrà degustar algun producte i prendre una copa de cava.